Quan Espanya va entrar a la Unió Europea l'any 86, com que va entrar-hi com un país en vies de desarrollo, és a dir, subdesenvolupat, que són maneres una mica especials de dir-ho, un país que està en vies de desarrollo se l'ha d'ajudar perquè se desarrolle. Estem d'acord? Doncs bé, això que es va fer va ser dir, pactem que us anirem donant uns fons europeus perquè pugueu tirar endavant. I aquí teniu cada quinquenni els diners que han anat rebent del Fons Social Europeu, del Fons d'Europa, vull dir, són aquests que estan amb la barra de color més clar. D'acord? Això, la suma d'aquestes xifres que han rebut des que vam entrar a la Comunitat Europea és aquesta esgarrifosa de 131.000 milions d'euros. No cal que imagineu què vol dir, perquè ni jo sé calcular-ho, això és impossible. 131.000 milions d'euros que els ha donat Europa a Espanya per desenvolupar-se. I hem aconseguit ser líders en atur, líders en deute, líders en fracàs escolar, líders en incompliments amb les normatives europees, líders en quasi bé tot lo negatiu. Però esclar, potser és que no en teníem prou i potser això no n'hi havia, no era gaire escalers, però és que hem de tenir en compte que al mateix moment aquestes barres vermelles que veieu aquí són els diners que Catalunya li ha aportat a Espanya en el mateix període. Catalunya li ha aportat a Espanya, en total, bueno, penseu, mireu aquí, com que Europa ja va deixant d'aportar diners, el diferencial que veieu d'aquí a aquí, el teniu aquí. Perdó, aquest diferencial d'aquí, de reducció, està aquí com a augment. És a dir, el que no paga Europa ho paga Catalunya. Llavors això ho tenim en xifres, 131.000 milions a Europa, 266.000 milions Catalunya. És a dir, 7 milions i poc de catalanets hem aportat més que 400 milions d'europeus. És una manera una mica demagògica de dir-ho, però en qualsevol dels casos, 131 i 266 són gairebé 400.000 milions d'euros que ha rebut Espanya des que va entrar a la Unió Europea per fer què? Ja us ho acabo de dir. Vull dir que això són evidències de que alguna cosa s'ha gestionat no malament, no, molt malament.